Primer, gràcies a la Núria Espuny i al seu equip per l'acte d'avui, per convidar-me, però per sempre estar atenta als temes d'igualtat des de l'equip, que és molt important i és una de les perspectives, una, no només més, que compartim en la importància de les dades obertes, amb una visió de ciutadania. I intentaré breument explicar tres projectes que estem encara executant sobre dades i gènere. Partint d'una reflexió molt breu que faré, que sense igualtat no pot haver, en les dades no podrà haver igualtat, i és una preocupació nostra com a persones expertes en Open Data de la importància d'incorporar les dades amb sexe i les dades per les polítiques d'igualtat de les dones a les dades públiques. I a les dades en general, partint de quatre qüestions claus. Que és important incorporar dades sobre la situació de les dones en Open Data per abordar les estratègies d'igualtat. Una altra derivada són els sesgos i els viatges en els algoritmes d'intel·ligència artificial. Una part de les dades també que s'utilitzen són dades públiques en aquests algoritmes, i per això és important que existeixin les dones i les nostres problemàtiques en les dades públiques. El dret a saber amb gènere és un terme que hem començat a parlar des d'Iniciatives en Open Data des del passat setembre. El Dia Internacional del Dret a Saber és el dia perquè els ciutadans i les ciutadanes tinguem dret a accés a la informació pública, i ens agradaria posar, a més del dret a saber, l'adjectiu, l'afegitó, amb gènere, amb aquesta mirada de gènere de les dades. I incorporar, una altra qüestió que no és exactament el mateix, la perspectiva de gènere en les dades obertes de manera sistemàtica. Pensem que és una estratègia molt important en l'agenda feminista global. Ja us explicaré el primer dels projectes, que és Dades per Violència per Dones, que és un projecte que intenta presentar, no, presenta una part de les dades que estem recopilant a través d'accés a informació pública que havia publicat, us explicaré quina, i nou datatons que vam fer al llarg del 2019 per recopilar altres dades. Aquest projecte que hem fet a nivell Catalunya i també hem fet a nivell d'Espanya, en realitat és una resposta d'Iniciativa a un cert debat públic que hi havia si hi havia recursos per les dones o no, o si hi havia recursos excessius per la violència de gènere. En aquest cas, el nostre paper vol ser aportar dades públiques objectives perquè l'opinió pública sigui informada basada en dades. I vam recopilar dades a partir del Consejo del Poder Judicial, per sort el fet que existeix un observatori des del 2003 va fer que teníem 15 variables diferents sobre violència de gènere, en aquest cas en l'àmbit de la parella, perquè és la llei 2004, i l'hem pogut recopilar durant 10 anys, que ja us podia tenir un període històric, i per 15 comunitats autònomes, i després hem buscat altres dades específiques. De fet, les altres dades que volíem buscar és comparar l'impacte de la violència de gènere amb altres pressupostos. ¿Vale? El nostre objectiu era buscar les dades dels organismes d'igualtat perquè siguessin comparables, no d'igualtat en general dels governs, les d'igualtat, que no les hem trobat, el que hem fet les peticions d'informació pública, i les d'esports, per comparar amb una altra variable semblant. O sigui, es gasta molt o poc en dones comparat amb què? És més difícil amb carreteres, perquè un quilòmetre de carretera és, no dic incomparable, perquè després es poden fer altres lectures de gènere, però són polítiques a les persones, podrien ser similars en l'ordre de despesa pública. Està organitzada la web amb impacte de la violència, resposta judicial i recursos públics. El que us animaré, després us intentaré mostrar, és que són totes dades interactives i per tant la gent pot jugar amb elles, jugat entre cometes ho dic, per intentar extreure conclusions. El que s'animo és que aquesta feinada que hem fet, la gent que vulgui fer divulgació sobre violència de gènere la pot utilitzar en xerrades, la pot utilitzar perquè les pròpies persones treballant amb les dades es treguin conclusions. A més, cadascuna de les dades que hem recopilat, algunes estaven en dades obertes i altres les hem treballat nosaltres, les hem obert també les dades perquè les pugueu baixar i comparar amb altres o fer les vostres visualitzacions o mirades. Per tant, és un projecte que recopila dades existents,
publica dades que no estaven obertes i fa visualitzacions per ajudar a divulgar l'impacte de la violència de gènere amb visualitzacions basades en dades i amb un llenguatge més interactiu. Alguna de les coses que per si de cas no ens van molt bé a totes les interaccions en directe és poder veure a lo llarg del text, per exemple, pot canviar les víctimes mortals per violència de gènere cada 100.000 habitants i vas canviant i pots veure també el número de denúncies que s'han presentat durant aquest temps. En aquest cas, durant 10 anys, més de 200.000 denúncies a Catalunya i 99 dones mortes. Evidentment, és 2018, ja hem parat, ara tindrem que renovar d'aquí uns mesos, i tu pots anar col·locant en cada un dels espais, en aquest cas, són dades dels Mossos d'Esquadra, que a més han obert i volem felicitar els darrers mesos, molt importants. O pots veure les víctimes mortals en denúncia prèvia i l'evolució any a any de les denúncies de dones que havien mort i dones que havien posat denúncia o no, que també es veu una molta tendència a la baixa, no és una qüestió puntual. Altre aspecte fonamental és que us ho deia, aquesta és la feina que hem fet més important perquè hem tingut que rascar de dada, això ni estan dades obertes ni tan sols en un Excel, ¿vale? I per tant a través de les ideatons hem tingut que anar als pressupostos, a taules, tenim la font de cada una de les dades i es veu com de manera persistent la diferència que existeix, per exemple, entre l'Institut Català de les Dones i la Secretaria General de l'Esport, i per tant multiplica sempre per 5. De fet, quasi tots els pressupostos tenen una certa davallada als anys de les crisis i en aquest cas és que és tan baix, sí que hi ha més baix, però com la línia és tan plana, pràcticament, aunque sí que hi ha diferència, no es veu. I per tant, bueno, volem aportar aquesta dada si hi ha realment una inversió pública en general. Aquí al costat hi ha altres comunitats autònomes i per tant no és una tendència només de Catalunya, però que igualment hi ha poca inversió pública, com a mínim per nosaltres comparada amb altra acció, perquè això és pressupost públic, no és el Barça, no són institucions privades i per tant és pressupost públic. També podeu mirar, perquè també posant dades al context amb altres espais ens pot servir de referència. Dos dels gràfics més interessants que podeu, ara no sé si els podem cargar, però la gràcia és que pots veure totes les comunitats autònomes i tu interactivament pots decidir, vull veure només Catalunya, vull veure Catalunya, València i Espanya, o la mitja d'Espanya. I per tant, tu pots comparar aquelles dades que més t'interessin per extreure conclusions. En aquest cas, algunes de les dades més interessants és l'evolució de les condemnes al llarg del temps i l'evolució de les ordres de protecció. Aquestes condemnes, però les dades d'ordres de protecció i de condemnes passa, en aquest cas hi ha una sistemàtica que no se sap, bueno, se sap per què, jo no sé per què, s'hauria d'analitzar, aquí tenim les dades, de manera sistemàtica, tots els anys, si veieu Catalunya, està molt per sota de la mitja en la concessió d'ordres de protecció i amb les condemnes passaria el mateix, el que no amb una diferència tan elevada, que arriba en el punt més gran, quasi el 30, més del 30%. En l'any 2014, si no m'equivoco, que és on hi ha més diferència. ¿Vale? Al costat està la Comunitat Valenciana per veure una comunitat semblant, perquè aquí està en percentatge. I una altra qüestió també que vam treure, en el cas de totes les comunitats, és sí que hem buscat durant 10 anys els pressupostos de l'Organisme d'Igualtat i de la Secretaria General de l'Esport o el corresponent, perquè veieu que en general, salvo alguna excepció, el comportament és molt semblant a Catalunya. Hi ha molta més per dalt, el blau marí és la despesa en esport i per sort està la despesa en igualtat. És organisme d'igualtat, no, per exemple, si els Mossos d'Esquadra fan violència no està perquè això no ho podien comparar perquè no està desagregat a les, i per tant les dades que s'han de comparar són iguals, organisme d'igualtat amb organisme d'esports corresponent o secretaria general. Un altre projecte que us vull explicar i que per nosaltres és més estratègic és que bueno, portem treballant ja 6 mesos
i tenim una primera entrega que podeu visitar, però aquesta setmana s'ha inaugurat la CIVA, que és un, bueno, un equipament de 6.000 metres quadrats a Santa Coloma dedicat a les dones, i nosaltres amb Santa Coloma posem en marxa ja un Gender Data Lab, que vol ser un projecte de Santa Coloma al món, perquè aquell centre és un centre que vol marcar polítiques públiques d'igualtat i on volem treballar de manera sistemàtica qüestions de dades obertes i gènere, diguem al revés. Volem generar un observatori diferent de gènere basat en dades obertes. I sobretot el que volem és, ja ho hem fet amb una entrega de prostitució i amb una de pornografia, que ja estan publicades, que la idea és recopilar de manera sistemàtica dades públiques existents, que estiguin en Open Data o no, i si no estan en Open Data les recopilem, llavors les obrim, que és com hem fet en prostitució o en delicte que van buscar, per exemple, el Ministeri de l'Interior no les té obertes, però té un Excel a l'any, que van fer recopilar tots els delictes, generar una base de dades, indicar la font i obrir-la, perquè ja sé que existeix un Open Data, un dataset que sigui fàcilment utilitzable per a altra gent. I també identificar dades no publicades que són importants des de la perspectiva de gènere. En cada un dels temes, dels capítols, anem identificant aquelles dades que no existeixen en datasets i són importants per abordar aquesta qüestió, o sigui a l'àmbit laboral de les dones, la prostitució, la violència en l'àmbit sexual, el que sigui. També l'altra part de l'Open Data, del Gender Open Data, vol formar a gent de l'àmbit d'igualtat en dades obertes i en tecnologies avançades de dades. Perquè una també de les nostres preocupacions és que en general en l'àmbit social, en l'àmbit d'igualtat, no hi ha tant coneixement avançat de tècniques digitals, perquè existeix la bretxa digital de gènere i per tant és important la incorporació de totes aquestes tècniques i tot aquest coneixement en l'àmbit d'igualtat perquè les dades també marcaran el discurs en el futur i en el present, i visualitzar dades. Bé. I per acabar, aquestes són algunes de les dades que ja vam presentar del tema de prostitució i que podeu consultar. I per acabar, un projecte d'una altra mena, en el sentit que no ens basem en dades obertes públiques i per tant en Open Data publicat per les administracions o que han de publicar les administracions, sinó dades obertes de les xarxes socials. És un projecte que fem la presentació més gran el dilluns. A més, és un projecte que hem pogut tirar endavant com el portal de dades obertes de Catalunya i aquest amb una ajuda del Departament de Treball, de les ajudes del Pacto de Género contra la Violència de Género, Pacto d'Estado, perdoneu, i és una primera entrega. I el que hem fet és, volem abordar el sexisme a les xarxes socials i en concret, no a les xarxes socials perquè això seria impossible, a Instagram, perquè ens preocupa especialment entre les joves que són les usuàries d'aquestes xarxes, i hem fet una primera entrega que és cercar actituds sexistes amb el hashtag menys igualtat i actituds positives, més igualtat, menys violència. I bueno, el dilluns farem una primera entrega de l'app, que el que és un banc de pràctiques i un estudi per ajudar a divulgar, a reconèixer actituds sexistes i no sexistes. Aquest projecte vol anar més enllà i el voldrem continuar perquè la nostra intenció és totes les dades que hem recopilat siguin l'entrenament del que volem fer, que seria un bot amb intel·ligència artificial que pugui identificar aquestes dades, aquestes qüestions i enviar-te un missatge si fas una publicació sexista i dir-te això no contribueix a la igualtat de les dones, mira aquestes bones pràctiques, o al revés, aquesta foto és igualitària, ens la cedeixes per posar en el nostre banc de pràctiques i aquest serà, intentarem desenvolupar aquest any aquesta segona fase del projecte. I per tant, bueno, només donar les gràcies i explicar-vos que en aquests projectes volem contribuir a incorporar la perspectiva de gènere a les dades obertes. Gràcies. Es volia ensenyar breument alguna de les visualitzacions, perquè si les voleu veure, que m'ajuden. Si ens dona temps, o m'he passat una...
s'havia encarregat abans, però sí. El primer projecte, sí. Ara sortirà aquí. Ah, vale, diu, uf, d'aquí allà no ho veig. Bueno, la primera, només explicar-vos que la qüestió o l'impacte que pot tenir per ajudar és com tu pots, sense ser un expert en dades, igual veure la diferència entre denúncies, per exemple, i el canvi de pressupost, o aquesta és una gràfica més fixa, però tinc una altra pestanya, veritat? Aquí? O no? Ah, sí. Ah, sí. O en la resposta judicial, que era com us explicava, o en el tema de les ordres de protecció, tu mateixa pots decidir posar aquí Catalunya i vull veure només Catalunya, i vull comparar amb... Ara no puc escriure. Pots al costat comparar amb una altra comunitat, posar una, dos, tres, i pots comparar per poder prendre decisions, per poder decidir, i sempre et pots descarregar les dades, baixar-te les dades que nosaltres hem construït. Per tant, aquesta feina també d'intentar obrir dades, encara que sigui des de l'espai privat, però en col·laboració amb dades públiques. I per finalitzar, els recursos públics que us comentaven, que està aquí la comparació en el cas de totes les comunitats autònomes entre la despesa en igualtat i en esports, que crec que és una dada nova, perquè l'hem pogut recopilar amb molt esforç i que també ens pot posar llums a moltes qüestions. Gràcies.